La festa familiar de les Planes d'Hostoles recull més d'11.000 euros, doblant la xifra de l'any passat. Tots els diners recaptats seran íntegrament destinats per a la investigació del càncer infantil. Aquesta festa va ser dedicada als més petits, els quals van poder gaudir d'inflables, jocs i concerts a càrrec del Pot Petit i Riqui per Xics. La festa familiar va comptar amb més de 1.500 persones que van gaudir d'un bon ambient, però això sí, amb un rerefons social important. Bé, el balanç és molt positiu. Hem doblat la xifra de recaptada l'any passat, que estàvem als 6.000 euros. Aquest any, com has comentat, són 11.000 euros de recaptació, que segurament s'incrementarà al llarg d'aquesta propera setmana. I el que hem de fer des de l'Ajuntament, agrair a totes les persones que van venir, aquestes més de 1.500 persones que van participar d'aquesta festa familiar del Pla Estiuet, i també a Noel Alimentària per creure en el projecte d'aquesta festa familiar, i sobretot a la Fundació Albert Bosch per recolzar i donar suport, tot el suport en aquesta iniciativa que hem impulsat des de l'Ajuntament des de fa 2 anys. Els organitzadors de la festa familiar de les Planes d'Hostoles estan pensant ja en la següent edició de la Festa Solidària, ja que la d'aquest any ha estat un èxit.